Bon dia a tots. Avui estem aquí per fer la presentació de la programació de cinema a la fresca d'aquest estiu. Com sempre, les pel·lícules seran els dijous al vespre. Aquest any en diferents espais, ja que la situació de la Covid-19 ja s'ha normalitzat una mica i ens permetrà poder reprendre aquestes activitats amb la normalitat que les solíem fer. Vale, aleshores, si us sembla, passo a detallar cada una de les 6 pel·lícules que s'emetran. La primera, el 30 de juny, al Parc de la Nova Cançó Catalana, Spirit Indomable. És una pel·lícula d'aventures d'una durada d'una hora i mitja, en català com totes les altres, i és una pel·lícula apta per a tots els públics d'animació infantil. El segon cap de setmana, el dia 7 de juliol, Incidències, també al Parc de la Nova Cançó Catalana, de gènere comèdia, també d'una durada aproximada d'una hora i mitja i també recomanada per a majors de 7 anys. La majoria d'elles són pel·lícules per a tots els públics o principalment per a públic familiar. Si ens anem a la tercera setmana, el 14 de juliol, Space Jam, Noves llegendes, també al Parc de la Nova Cançó Catalana, una pel·lícula d'animació i comèdia familiar d'una durada de 2 hores. La quarta setmana, el 21 de juliol, Mia i l'últim lleó, al Parc de la Nova Cançó Catalana, d'aventures familiar, d'una durada d'1 hora 40 minuts, també de tots els públics. La cinquena setmana de juliol, el 28 de juliol, la pel·lícula de la saga Harry Potter, Bèsties fantàstiques, els crims de Grindelwald. Aquesta, en lloc de ser el Parc de la Nova Cançó Catalana, serà el recinte de Calconde, una pel·lícula d'aventures i fantasia, d'una durada de 2 hores i quart. I per últim, per la festa major de Santa Helena de Gell, el 18 d'agost, la pel·lícula Pan, viatge a Nunca Jamás, d'una durada d'1 hora 40 minuts, de fantasia i aventures, també recomanada per a majors de 7 anys. Com veieu, el programa és una programació tot en català, podríem dir que les característiques són aquesta, tot en català per a un públic principalment familiar, per a poder disfrutar d'aquestes nits dels dijous a la fresca amb cinema amb la nostra llengua. Per part meva això és tot, aquesta és la informació que us volíem explicar. Trobareu tota aquesta informació a la web de www.gaudeixcabrera.cat, en els tòtems d'informació amb les lones i uns flyers que s'han repartit amb la programació, la caràtula, exactament la mateixa imatge que estarà ara projectada a la pantalla. Vale? Gràcies per l'assistència, gràcies pels que seguiu aquestes presentacions via YouTube i espero que gaudim d'aquestes pel·lícules.